Aquí us deixo 5 dels peus de porc que més m'han flipat a mi de tot Catalunya. No dic que siguin els millors, però sí que són els millors que he tastat jo. Així que aquí els teniu. Doncs aquest és el peu de porc farcit. Com ja m'imaginaves, un peu de porc que no té feina, l'han desossat, l'han farcit de foie i ceps, o sigui, avui anem gourmet a tope, a full. I l'acompanyen, jo diria, ara me la jugo, que és una crema de castanya i aquestes chips d'aquí, que ara ben bé no sé de què són. Igual és patata, igual m'estic pensant que és una altra cosa més, que a veure... El peu de porc, castanya, una salsa, una glassa, ha fet una pinta de bojos. Mireu la farsa, tu! Ai, quina il·lusió, això! A veure si peus de porc farcits. Peu de porc, bolet, foie... Tot té bastant de sentit. Bueno, ara tenim un problema aquí. Clar, aquest peu de porc no podem fer competir la mateixa categoria que la resta. És una altra història, és una altra lliga. No vol dir que sigui ni millor ni pitjor, Simplement que, clar, el fet de que no porti feina... El fet de que no porti feina i de que porti foie fa que sigui un altre plat en comparació dels que mengem habitualment, que hem d'anar rostant. Bueno, escolta, si us agrada rostar els ossets, també aquí tenen el peu de porc sencer, sense desossar. Però aquesta, hòstia, és una opció que jo us recomano que una vegada ho podeu fer. Us els demaneu desossats, farcits d'alguna coseta, mira, el foie i tal, tan boníssim. És un peu de porc amb un gust molt equilibrat, molt lleugeret, per tant, a vegades el peu de porc té aquell gust com molt de porc, evidentment. En aquest cas no, estan cuits perfectes, desossats perfecte, i acompanya molt bé aquest foie i aquest bolet. I ara fotrem aquí el montadito. Molt bons. Super tendre, super ben fet, la veritat. És un plat que, com el porc, s'ho fots tot, tu, la salsa. És una salsa molt potent que es menja tot el plat, està, per mi, molt ben trobat.